Bé, en primer lloc, felicitar al govern, a l'equip de la conselleria, tenen vostès un pressupost important entre mans. Gràcies a tot l'equip humà de les Corts que fa possible el tràmit parlamentari, especialment al lletrat, s'ho mereix. Gràcies als equips dels grups parlamentaris i també de les conselleries, fonamentalment a Lucas, a Rubén Ibáñez i a Viver, a Gudwar, a David Miguel, a José Mata, però este any també a Sabina, a Graciela i sobretot també a David Torres. Vull fer una menció especial a David Torres. Val la pena tindre parlamentaris així. Val la pena. És l'últim pressupost d'esta legislatura. Ha sigut un plaer per a mi de veres treballar una legislatura històrica i apassionant, però també histèrica. Voldria felicitar a tots i totes per aquest gran pressupost. M'agradaria que tots vostès feren un exercici col·lectiu de pensament, d'imaginar qui hi ha darrere de cada línia i per què calia que estiguera en aquests pressupostos. Cada persona, gran, mitjana i xicoteta, que hi ha darrere, davant de la voluntat política de fer un 2019 millor per a cadascun d'ells i elles. Perquè, en definitiva, els pressupostos per al 2019 tenen noms propis, tenen històries humanes, atenen problemes quotidians de les persones, abriguen a qui més ho necessita, protegeixen els drets de tots i totes, generen un horitzó de benestar i oportunitats i il·lusió. Il·lusió per formar part d'un projecte on tots i totes sumem. Una terra amb autoestima, un lloc per viure, conviure i també per acollir. I miren, jo no vaig a obviar que vivim temps frenètics d'agitació política en el conjunt de l'Estat. No faré d'aquests minuts un relat de la situació, però sí voldria aprofitar per dir una cosa que és prou senzilla, però per a mi fonamental. Són temps de diàleg, en majúscules. A la vista, així en la nostra terra, dels resultats del 2015, veritat, però també dels que vindran en 2019. I en això, precisament, resideix la democràcia, en valors d'igualtat, però també en ferramentes de diàleg. I hem après molt, així, a construir consensos, a dialogar esta legislatura. I segur que anem a seguir fent-ho. I per tant puc dir orgullosa que els valencians i valencianes tenim molt a dir i a aportar de la nostra experiència per a traslladar-la fora de les nostres fronteres. Fem un poc d'èpica, com diria el meu company Nadal, perquè ho hem estat fent en esta legislatura. Hem estat fent èpica. I miren, per acabar, podria tindre la tentació a pocs mesos d'unes eleccions, on lògicament canviarà esta foto fixa en els protagonistes d'esta legislatura, de fer un míting, de projectar-nos per a aquestes eleccions, d'aventurar resultats. Però miren, vaig a desaprofitar eixa oportunitat. Voldria compartir amb tots vostès una frase demolidora, que és el meu gran desig per a 2019 i a partir d'aquest any. I val la pena deixar-lo constar en estos dies durs en el diari de sessions. Si mañana me toca a mi, quiero ser la última. Gràcies a tots. Moltes gràcies, senyoria.